Señor Vela, dimitisca. Por favor, dimitisca. Però si volien acompanyar el decretazo de les retallades d'algun document, havia de ser este. Este document és el que havia d'acompanyar aquell decret. La carta de dimissió de José Manuel Vela Vargas. Perquè qui ha gestionat el pressupost durant més de 12 anys, qui ens ha portat a l'endeutament massiu que avui impedeix pagar als proveïdors, qui ha executat la política malbaratadora de Zaplana, d'Olivas, de Camps, i ara de Fabra, no pot continuar al front de la Conselleria d'Hisenda. Senyor Vela, dimitisca. Té la paraula el representant del grup parlamentari Compromís, senyor Morera. Senyories, això és fum. Fum per emboirar la visió del decret de les retallades, de les brutals retallades que la majoria del Partit Popular va a convalidar així i que suposen el major atac al sector públic valencià en les tres dècades d'autogovern democràtic. I fum també perquè es tracta de mesures menors, moltes d'elles anunciades ja mil vegades abans. Quantes voltes no hem sentit parlar que es podria crear una empresa en 48 hores, fins i tot en 24. Si fora de veres, tots aquests anuncis, totes aquestes promeses que vostès han fet, ja es podria fer en 5 minuts. Siguen seriosos, senyors del Partit Popular. El problema de les xicotetes i mitjanes empreses, el problema dels autònoms, el problema dels emprenedors, com vostès gusten dir, no és el temps que es tarda en obrir una empresa, sinó en tancar-la. Només en 2011 han abandonat l'activitat 4.130 autònoms. Per cert, el percentatge més alt de totes les comunitats autònomes. Per tant, alguna responsabilitat tindrà el Consell. Però com ja he dit, els problemes reals de les pimes i dels autònoms són uns altres. És la falta de crèdit. Entre altres coses, hem perdut el sistema financer a través de la ruïna de les caixes d'estalvis que després han sigut fusionades o intervingudes per la seva gestió. El problema és la caiguda del consum, que amb les retallades salarials que vostès estan aprovant avui així, encara serà major. El problema fonamental de les pimes i dels autònoms són els impagaments de les administracions públiques, fonamentalment de la Generalitat. S'hi deuen més de 2.000 milions d'euros. Però si no han pagat ni les ajudes als emprenedors que ja actualment existeixen, deuen tot 2011 i l'últim trimestre del 2010. Però vostès, per camuflar el debat verdaderament important avui així, que és el del decretazo, és del 1.000 milions de retallada del pressupost, el de l'atac al sector públic i als empleats públics i als serveis públics com la sanitat, vostès fan el ridícul donant-li el mateix tractament, la mateixa importància, el mateix temps al decretet, a este decretet, que no inclou pràcticament cap novetat significativa més enllà de l'exempció de determinades taxes i de la simplificació de determinats tràmits administratius. Ja està bé, prou de mentides i de manipulacions. Vostès no havien d'haver portat aquest decret avui així. Avui s'havia d'haver debatut únicament l'altre. Però si volien acompanyar el decretazo de les retallades d'algun document, havia de ser este. Este document és el que havia d'acompanyar aquell decret. La carta de dimissió de José Manuel Vela Vargas. Perquè qui ha gestionat el pressupost durant més de 12 anys, qui ens ha portat a l'endeutament massiu que avui impedeix pagar als proveïdors, qui ha executat la política malbaratadora de Zaplana, d'Olivas, de Camps,
I ara de Fabra no pot continuar al front de la Conselleria d'Hisenda. Perquè jo ho dic, perquè ho diuen els sindicats, perquè ho diu l'oposició i perquè ho diu el sentit comú. Així que, per favor, senyor Vela, dimitisca. Per favor, dimitisca. Vaig a concluir, senyor. Moltes gràcies. Té la paraula el representant del grup parlamentari Compromís, senyor Morera.